Em va tocar la grossa fa uns mesos. Em van tocar 200 milions d'euros. I puc dir que els diners no m'han canviat. Per desgràcia meva. Continuo tenint el meu perfil dolent, no he adquirit la seguretat d'en Humphrey Bogart, m'embarbusso de tant en tant, no tinc la veu d'en Sinatra, ni tan sols la veu del doblador d'en Kevin Costner. No em surten els músculs d'en Rambo, res, continuo sent el que era. Per sort, tampoc m'he convertit en un gilipolles integral. Ara m'he lliurat de caure en la teoria dels preus baixos. El meu tiet hi va caure. Segons la teoria dels preus baixos, quan més consumeixes productes amb preus baixos, més ajudes a que baixin els preus en general. És com un dogma d'una secta. Per tant, si t'ho creus, acabes comprant tornavisos de 80 cèntims a les botigues dels xinesos, que s'acaben trencant a la primera de canvi. O bé t'acabes fotent gelats de 30 cèntims que tenen gust indefinit. Jo, com ara tinc la butxaca ben plena, estic tot el dia planificant viatges a llocs exòtics, amb noms que no havia sentit mai, i mirant-me cases on viure, que tinguin jardí, sobretot. Els diners no m'han canviat. A més, ara em puc dedicar a fer publicitat pagada de les meves màximes predilectes. S'ha de ser positiu, s'ha de canviar la consciència i la vida és bella. No?